Vaig néixer el 29. En tenc 90. Jo t'ho dic, sóc de Can Xeremia, sempre li han dit. I jo sóc de Xeremiera. Es plegaran quatre mats, i doncs... Si jo poso un peu d'un muntón, cauré. I doncs així, el de lleu. Com era petita, teníem bous, i mon pare i mon mare feien plaça. Jo de petita ja me n'anava per Cas Concos. Ja volem anar a Cas Concos, si en coneixen. Els vells, els vells. M'agrada molt la vila. Si no m'agradàs, no vendria. Tenim verdura per menjar, alls, cebes, les faveres, per menjar cuinat de fava pelada. I això, fill. Molt entretenim. Trista no estic. Estic aquí i ja veus, m'entretenc, enxega mats. M'acabé d'entretenir. Si no faig una cosa com això, ningú me'n manda cap. Som tota sola, ningú me'n manda cap. Els altres se'n van a fer feina i vas aquí. Ja no va mal res, per tot on estava ple, figueres, i no n'hi ha cap, en veu cap. Ja no hi ha ni figuera, ni ametllers, no sé què, ni sembrat arbres fruitals, i aquí no n'hi ha cap. Que dic que no. Quan jo vaig néixer, tothom tenia un hortet, tothom sembrava, anaven a la plaça, o feien parells, o feien dos bous, tenien una vaca, tenien aquestes coses, la gent. Tothom ja està retirat. Només són jo que he agotat, perquè els anys m'han passat per damunt. Jo no me van ensenyar a brodar ni de cosir, no. Només me van ensenyar a fer feina. I vaig aquí, ara feina fora vila, tot la feien igual les dones que els homes. Els homes feien les més feixugues, les dones collien herba i feien aquestes feines. Surto l'hi se la feia la meva dona. M'enteneu? I l'amo llaurava i anava a sembrar, anaven a segar, anaven a tomar meles. Això feien. Mon mare anava de pagesa, perquè era... Però llavors se van llevar les pageses, les pageses joves. I no anaven vestides de pageses, anaven vestides com ara. És a bono, això. Hi han de parar qualque cosa. Això no és... No són bromes. Si no hi poses res, seran a sucir de petits. I et necessitem més grossos, que no es veure. I no. Aquests són sembrats el dia de Sant Pau. Perquè són... Si se fan mal o se fan una cosa o l'altra, se freguen un all i són medicinals. Si et sembren el dia de Sant Pau. Perquè veus aquell, ells se poden menjar, si volen menjar un all tendre, mira'l. Però aquells altres... Ja se pot cuir aquest. Ara el veuràs. Veus, li tas això,
I tant d'això altre, i això ja se pot menjar, si agrada. Jo no m'agrada gaire com ets. Cui, sí. I això s'arreu li han de llevar, els bous. Els bous. Li han de llevar s'arreu. Jo ara no l'ho ni veig, perquè li han de tallar fins aquí, tot això és bo. A veure, ja acabam i fins un altre dia. Si voleu veure, jo som aquí, vos ho mostraré.